Miri, com a president de la Generalitat, els confesso una de les meves grans frustracions. Quan em venen a veure empresaris, quan em venen a veure sindicats, quan em venen a veure associacions, fundacions, la taula del tercer sector, escoles, tothom diu, escolti'm, necessitem més recursos. Vas als ajuntaments, necessitem més recursos. Tots, necessitem més recursos. I tu penses, sí, clar, necessitem més recursos. Però si aquest país els genera, aquests recursos. Aquest país genera tots aquests recursos per atendre les necessitats que tothom reclama i que fa molt bé de reclamar. I, per tant, permeti'm que torni a xifrar i torni a insistir en el punt del dèficit fiscal, que és una de les qüestions essencials en el procés d'independència. Per l'any 2014 es va xifrar el dèficit fiscal en 16.570 milions d'euros. Saben que representa en termes de PIB català el 8,4%. Situem alguns exemples sobre el dèficit fiscal per adonar-nos del que en volum suposa aquesta xifra, aquest 8%. Jo quan em reuneixo amb empresaris els dic sempre, imagineu-vos la vostra empresa, jo vaig treballar a l'empresa privada uns anys, imagineu-vos la vostra empresa que cada any abans de el dia 1 de gener es troben amb els seus pressupostos amb un menys 8%. Imagineu-vos què podríeu fer per la formació dels vostres treballadors, per ampliar les vostres instal·lacions, per internacionalitzar l'empresa, per garantir les pensions dels vostres treballadors. Imagineu-vos que això passa any rere any. Però quines possibilitats tindrien aquestes empreses? No sé si farien un pensament aquestes empreses, dir, no, és que això és insostenible. Doncs miri, aquest 8,4% del PIB català suposa la mateixa quantitat que la Generalitat va destinar l'any passat a despesa social. Imaginin-se. Cada any, des de l'any 1986, perdem el 8% de la nostra riquesa com a país. Sense dèficit fiscal, podríem duplicar la despesa social de Catalunya i arribar als estàndards europeus. Posem un context. Cada dia marxen de Catalunya uns 40 milions d'euros diaris, sense que hi puguem fer res. I uns exemples encara més concrets. En 2 setmanes de dèficit fiscal, podríem fer que tots els centres educatius que es troben en mòduls prefabricats passessin a tenir un equipament definitiu. 2 setmanes de dèficit fiscal, conseller. En 3 dies i mig, pagaríem un nou hospital com el Moisès Broggi de Sant Joan d'Espí. 3 dies de dèficit fiscal, un hospital com el Moisès Broggi. Abaixar les taxes universitàries, que tant necessitem, abaixar-les un 30%, té un cost que ronda els 47 milions. Un dia de dèficit fiscal, un dia. Un dia que aconseguíssim aturar que els 40 milions no se n'anessin de Catalunya, un dia els nostres estudiants tindrien les taxes universitàries un 30% més barates. Per això volem la independència. No la volem per tenir només una bandera a l'hemicicle. La volem per tenir hospitals millors. La volem tenir per tenir educació, una educació millor. La volem per garantir les pensions dels nostres grans. La volem perquè tothom tingui les escoles bressols que es mereixen, efectivament.